Els de Carlemos tenen molta enveja. Els d'Alcúdia són aixina, presumits, fanfarrons, però no ha pogut mai superar-nos en res. Ells que diguen el que vulguen. Això puc penjar-ho a l'entrada del poble? No, d'això res. Carlet, Carlet, l'Alcúdia, l'Alcúdia. M'estàs ofenent, eh? Seria més bonico Alcúdia de Carlet. Calla tu! El que aquí bo és de Carlet. Si m'ho preguntes a mi, te tinc que dir que de l'Alcúdia. La gallina de dalt caga la de baix. Camine pel carril bici que des de fa uns anys uneix l'Alcúdia i Carlet, dos pobles de la Ribera Alta que ens prometen un programa ben mogudet. El camí que ara utilitza la gent major per a baixar el colesterol, fa temps l'utilitzaven els jovens per a caçar-se a pedrades. Però ho veureu? Ale, fem un viatge en el temps. Uau! Estic en 1978! Ui, ui, ui! Crec que ha anat a caure enmig d'allò que hem parlat tantes vegades. Estan fent arca! Si és que no sé per què invente. L'Alcúdia i Carlet estan a la comarca de la Ribera Alta. L'Alcúdia està construïda sobre una alqueria d'origen àrab. Els seus camps es rega la séquia reial del Xúquer i el riu Magre. Si passeges pels seus carrers, veuràs l'església de Sant Andreu Apòstol, declarada bé d'interès cultural, o la sénia de Sant Antoni, construcció monumental del segle XIX. Carlet també està solcat pel riu Magre. D'economia eminentment agrícola, allí pots trobar l'antiga estació del Trenet, actualment reconvertida en estació de metro, el mercat municipal i l'església parroquial del segle XVIII, de la qual només queden algunes restes en el nou edifici, ja que la va sacsejar un bon terratrèmol. Tremolarà la terra també quan carletins i alcudians obriguen la boca? Com te diré jo que és el poble del costat? Presumir, fanfarrons, és el cuia d'una aixina. Topetia en Carlet tota la vida. Sempre mos han tingut de topetia que elles mos han dit a mosatros flatoses. Si són les d'Alcúdia, flatosetes. Sempre tengo fama de flatosos, de que volen aparentar. Carlet, al millor té més diners que Alcúdia. Però no ha pogut mai superar-nos en res. Nosaltres tenim una ermita preciosa. La iglesia d'ells, de Carlet, cap a si dins de la nostra. I en cal i sobra. Ells que diguen el que vulguen. Nosaltres tenien camps alquilats pas d'Alcúdia, perquè no tenien res. Ells que tenen flato. Els de Carlemos tenen molta enveja. La gallina de dalt caga la de baix. Sí, que boca. Això després ho talleu, no? La terra pot ser no ha tremolat, però els uns i els altres s'han dit poquet i bo. Per a saber d'on provenen aquestes desavinences entre un poble i l'altre, el millor serà consultar els nostres pous de saviesa popular. La rivalitat entre Carlet i l'Alcúdia venen del mateix moment de la conquesta cristiana, quan els dos pobles es donen a un únic senyor, que és Pere de Montagut. En el segle XIV es separen, es divideix el territori entre germans de la pròpia família Montagut, però la persona que s'encarrega de, o se queda a la part de Carlet, acaba venent les seves possessions. Els Montagut i Vilanova seran els senyors de l'Alcúdia i al llarg de molts segles estaran en pleits reivindicant el senyoriu perdut de Carlet, alegant que es tracta d'una venda il·legal. A banda de la rivalitat històrica, trobem continus pleits entre els dos pobles pel tema de l'aigua. La séquia de la Posada abastia primer el poble de Carlet a l'Alcúdia. Quan volien, la tallaven, impedien el pas de l'aigua a l'Alcúdia, o sigui que sempre ens han estat molestant i impedint que tinguérem una vida saludable. Hi! I am Paco McKenzie. Hola, sóc Paco McKenzie. Avui vull parlar-vos de com és d'important l'aigua a Carlet i l'Alcúdia. Mireu, ahí tenim un espècimen de carletí acumulant aigua per a la seva subsistència. I ahí arriba un alcudià mort de set. Li donarà aigua? Increïble. En compte d'aigua, li ha donat hora per a l'oculista. Què farà l'alcudià? Què t'ha paregut? Ha bufat o ha fet aire?
Queda clar com l'aigua que el líquid element és motiu de disputa entre estos dos pobles. I els malnoms? Es deuen haver mullat inventant apel·latius graciosos? Nosaltres ens diuen roscans. Els roscans. Són roscanos. Són roscanos. Mengen rosques. Tampoc és lleig, aquesta paraula, roscans. Què tenim per dinar? Ai, roscanalla. Tot el dia rosca, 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 roscano. Què tenim per sopar? Roscanalla. És la dieta mediterrània. La roscanalla és un tros de pa dur amb uns tallets per a que es torri millor, posat al costat de la llar, restregat amb all i amb oli i sal, i és un menjar de pobre, de tota la vida. Els de Carlet ens diuen lleganyosos. Nosaltres es diguem adeches lleganyosos. Els de Carlet lleganyosos. No sé, perquè nosaltres ja ven tots els dies la cara, però bueno. Pues no sé, però havien molt lleganyosets i poca vista. No tinc cap de lleganya, tu me vols alguna lleganya? No, jo no tinc lleganyes. En realitat, el motiu, hi havia una malaltia en tota la ribera, endèmica, que era una conjuntivitis, que feia això, unes lleganyes, però també la teníem en Carlet, en l'Alcúdia, i per aquest motiu, lleganyosos hi ha molts pobles que es diuen així. A l'Alcúdia igual tingueren una conjuntivitis, però no anaven lleganyosos pel carrer, com si que anaven els de Carlet. El nom de l'Alcúdia ve de l'àrab, vol dir tossal. A les nostres terres tenim una Alcúdia a la Ribera Alta, l'Alcúdia de Crespins a la Costera i l'Alcúdia de Veo a la Plana Alta. També trobem una Alcúdia a les Balears i fins i tot una comarca d'Alcúdia a Ciutat Real. Amb el nom de Carlet no hi ha més pobles, però hem trobat que a Cadis hi ha molta gent amb el cognom Carlet. Seria graciós veure un andalús vestit amb saragüells mentre es menja un caqui, no? Passejant per l'Alcúdia he trobat un tema que des de sempre ha creat polèmica. El nom del poble. I és que durant molts anys l'Alcúdia es coneixia com l'Alcúdia de Carlet. Què opinaran els veïns dels dos pobles d'este canvi de nom? Han llevat Carlet perquè volen ser l'Alcúdia només. Que se diguera com antigament, que tenen papers, que se pot veure que era l'Alcúdia. Volen ser més moderns, ahir ho tenen, l'Alcúdia. L'Alcúdia en l'apòstrof. Alcúdia, quina Alcúdia? La de Carlet? Per mi sempre serà l'Alcúdia de Carlet. Dient, que era l'Alcúdia que estava a l'altura de Carlet. Ah, que volen ara ser alcudients a soles. Volen ser independientes. Vulguen o no, és l'Alcúdia de Carlet. Quan puja el seu refregue allà, o l'Alcúdia de Carlet... Disfruten d'aixes cosetes. Pues sí, però tota la vida serà l'Alcúdia de Carlet. Però bueno, no hi ha que donar-los tampoc més importància, perquè els dones gustet. Durant molt de temps havíem sigut l'Alcúdia de Carlet i en els anys de la transició un grup de joves de l'Alcúdia va estar buscant documentació antiga que justificara el nom antic de l'Alcúdia sense el genitiu de Carlet. Es va aconseguir en un plenari, la qual cosa a la gent de Carlet no li va sentar massa bé. I és el motiu d'expressi que hi ha dins del fet de voler llevar-te el de Carlet, no? El fet de voler eliminar-lo com que... Queda un poc com si estigués desprestigiant la part que posa de Carlet de l'Alcúdia. I hem volgut parlar amb un d'aquells alcudians que van fer possible el canvi de nom. Ell és Ferran Miquel, exalcalde de l'Alcúdia. Ferran, vostè va ser alcalde de l'Alcúdia o alcalde de l'Alcúdia de Carlet? Me puc considerar de les dues coses. Per què canviar el nom del poble? Començar en 1977. Deixarem que sempre s'havia dit l'Alcúdia i iniciarem el procés. I fins a l'any 81... no vingué l'aprovació definitiva, arrel d'ahir va ser l'Alcúdia a seques. Tant pesava tindre el Carlet en el poble, l'Alcúdia de Carlet? No, era una incomoditat, si vols, en l'escritura, i a més portava confusions en quant a la rebuda de cartes o mercancies o coses. Com s'ho van prendre de Carlet això d'eliminar aquesta part de nom de poble? Hi ha molta gent que no se sent satisfeta, però jo què sé, serà per anyors de tindre haver perdut un vasallo, no ho sé. Vaja, a l'Alcúdia estan ben contents amb el canvi de nom. Ara vull fer un experiment. Com portarien els de Carlet que els canviaren el nom del poble de la nit al matí? Carlet de l'Alcúdia. Ah, molt bé. Carlet, Carlet, l'Alcúdia de l'Alcúdia. I prou, eh? I prou, per favor. Això puc penjar-ho a l'entrada del poble? De sempre ha sigut al revés. Seria més bonico l'Alcúdia de Carlet. De Carlet. Una línia, l'altra i el nòvic. L'Alcúdia de Carlet. No, no, Lisbert. Carlet de l'Alcúdia. Així la policia en què pregunten per l'Alcúdia de Carlet. Jo crec que està mal. T'ho regale. Adéu. M'estàs ofenent, eh? Carlet de l'Alcúdia no, d'això res. És al revés, si cal, eh? Alcúdia de Carlet. Ara ja no és, ara ja és l'Alcúdia. No. Carlet de l'Alcúdia. És com si fora Japó de la Xina. Què, calla tu!
L'Alcúdia celebra cada any la COTIF, un campionat internacional de futbol sub-20, en què han participat jugadors com ara Iker Casillas o David Albelda. Carlet, per la seva banda, ha donat al món 5 campions d'Espanya de karate. De l'Alcúdia són les paelles gegants Galbis, que tenen el Guinness per fer una paella per 110.000 persones l'any 92. A Carlet, en canvi, fan la coca de sagí, un saborós pastís de mantega que han tastat fins i tot en la Casa Reial. Els dos pobles comparteixen la devoció per la Mare de Déu d'Oreto, però només l'Alcúdia en té la imatge. I és que quan anaven a portar-la a Carlet, els bous que tiraven del carro es negaren a travessar el pont. Si és que no es pot deixar en mans dels bous el que haurien de fer les haques. Molt bona nit a tots. Com vulgueu, podem començar. Voro, com a veí de l'Alcúdia, com estàs veient el derbi d'avui al poble del costat? Jo crec que no hi ha poble xocotet i encara queda per jugar-se la segona part i és pronta. He de reconèixer que ells han atacat molt bé en allò de l'aigua, però nosaltres han defensat de categoria el nom del poble. No hem d'adormir-se. Ara ve la part més difícil. Suposa que atacaran en el tema dels boleros, però nosaltres es defensarem en un sistema quequi-quequi-dos. I com ha dit Boro, ara és el moment dels boleros. I és que els boleros són molt tradicionals en esta zona. Tant l'Alcúdia com Carlet els disfruten a parts iguals i els dos tenen famosos boleros propis. Però, com sempre, els uns i els altres pensen que els seus són els millors. El Ball del Bolero és un ball d'escola que remunta a tot el territori espanyol des del segle XVIII. Així a l'Alcúdia tenim conservat el Bolero de l'Alcúdia. En Carlet es va encetar la tradició de recuperació de tot aquest folclore musical abans, fins i tot, que en l'Alcúdia. També s'han recuperat no únicament el Bolero del Raval, que és com nosaltres li diem el Bolero de l'Alcúdia i que, per tant, defensem com a nostre, sinó altres boleros. Està clar. Els dos pobles estimen els boleros. Per a saber un poc més com viuen i ballen els boleros a l'Alcúdia, he quedat amb Faustí i el Llapicera, del grup de danses local. Un bolero és una dansa valenciana? Clar. Són danses típiques valencianes, claro, que estan des del segle XVIII ballant-se en la zona, claro que sí. En què es diferencia d'altres danses típiques valencianes? Eren balls que ensenyaven uns mestres de ball. Que el ball popular, com són les jotes, els fandangos, són balls més senzillos, balls que ballava el poble. Entenc que hi ha més dificultat, no? El bolero té més dificultat perquè té passos més difícils. A veure, puc veure una mostra? Sí. Ah, i es nota més... Sí, és un ball més escolaritzat. A l'Alcúdia teniu els vostres boleros? Sí. Clar, el bolero de l'Alcúdia famós i el bolero curt de l'Alcúdia. Els boleros són molt habituals a la Ribera. A Carlet també ballen boleros. En Carlet també ballen boleros. Allí tenen el bolero de Carlet i el bolero del Raval. Ah, els boleros! El bolero, sí, Carlet, és molt bo. El bolero de l'Alcúdia té una cançó i tot i és molt famós. El bolero de l'Alcúdia... Taran, taran, tan, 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 tan. La veritat és que no conec el bolero de l'Alcúdia, jo conec el bolero de Carlet. El bolero no hi ha cap de bolero de l'Alcúdia. El bolero que ballen ells és el bolero del Raval, que és el de Carlet. És més antic que el bolero de l'Alcúdia. Jo diria que el de Carlet és més antic. Però és bolero d'ací d'Alcúdia, se'n va anar a estar a Nova York. Però la fama la té Carlet, la tengo sempre. Ara veurem què tenen a dir els dansaires de Carlet sobre els seus boleros. A Carlet teniu boleros propis? Sí, el bolero de Carlet, que es diu bolero de Carlet a sols, i el bolero del Raval de Carlet. S'assemblen d'alguna manera als boleros de l'Alcúdia? El bolero del Raval té la mateixa música que el bolero de l'Alcúdia. El d'ells és un poc més ràpid, el nostre és més pausat, més cerimoniós i el nostre se canta. I Sant Andrés Estellers va fer uns versos, va crear uns versos per al nostre bolero. T'estime, rosa fina, clavell de sucre... El que sí que veig és que hi ha rivalitat, eh? Sí, sí. Han tingut una xicoteta de topetia perquè anem tots els anys a concurs a València, al Teatre Principal, i, claro, érem dos grups molt bons i sempre guanyem el primer premi, o uno o l'altre. En el cas del grup de Carlet, pues va aconseguir 4 premis a nivell nacional i 4 o 5 també a nivell regional. Si donem una ullada a la premsa, sempre el guanyaven o el grup de Carlet o el grup de l'Alcúdia. Al mínim podem estar tranquils que... Érem els millors. Érem els millors de la contornada, no? Per què no unificar la lletra i fer un bolero conjunt on balleu
els dos grups? Pues me pareix un repte que m'agrada molt. Sí? Sí, sí. Ho podem fer perfectament. I si s'ajuntaren els dos grups de danses i com és la mateixa música, fer un bolero conjunt? Me pareix una idea magnífica. Sí? Ballaríeu? Ballaríem encantats. Els dos pobles han acceptat. Tindrem bolero conjunt al final del programa. Però no només de boleros viuen a la Ribera Alta. Els pasdobles també els fan moure l'esquelet en ritme. Un dels pasdobles més coneguts és de Carlet, Amparito Roca, composat per Jaume Teixidor Dalmau al 1925 i dedicat a una de les seues alumnes de piano. Per a parlar d'Amparito Roca he quedat amb Txelo, presidenta de la banda de música l'artística de Carlet. Qui era Amparito Roca? Amparito Roca era una xiqueta que els seus pares eren molt aficionats a la música. La portaren allí, a l'Acadèmia del Mestre Teixidor, per a que s'ensenyara piano. Maria, la filla de Teixidor, era un poc més fadrineta que Amparito i entonces se feren molt amigues. Va ser per aquesta amistat entre les famílies que el Mestre Teixidor va voler posar-li al Paso Doble Amparito Roca? Clar que sí. Entre que anava dedicat a la xiqueta, entre que l'havia fet tal com ella era, d'alegre i de contenta i de radiant, pues lo més normal és que fora pues, per la xiqueta. Què és Amparito Roca per als de Carlet? Què sentiu al tocar-lo? Amparito Roca jo crec que per a Carlet és un honor i un orgull que siga, que hagi sigut la musa inspiradora una persona d'ací, del nostre poble, que hagi sigut la inspiradora d'una obra que ha arribat a tocar-se en els 5 continents. El veu ahir, eh? Hombre! Carlet i l'Alcúdia són grans productors de caquis. De fet, a l'Alcúdia està la denominació d'origen caqui Ribera del Xúquer. Així el trobem en dos varietats, el clàssic, blanet, que et pots menjar amb cullera, i el pèrsimon, que et pots menjar com una poma perquè està més dur. El seu naixement data del segle VII als camps de la Xina i el Japó, i des d'aleshores no ha parat de triomfar. Arigato! I ja que parlem de caquis, he quedat a l'Alcúdia amb Paco Caballero, representant de la denominació d'origen, perquè en conte tots els secrets del caqui. Des de quan s'ha conviscut amb el caqui a l'Alcúdia? Jo des de xicotet recorde haver hagut sempre un quiquer en el camp. A Carlet, final dels 50, principi dels 60, havia molt d'arbre de caqui, de varietats antigues, que se gastava com a paraor, com a estava en un marge, per a fer sombra. I un quiquer en el qual era un poc de consum propi, que el moll en aquell entonces. Però l'arbre és originari de la Xina i del Japó. Mm-hmm. Teniu la mateixa varietat ací? No, que va, ni molt menys. Ací tenim una varietat que es diu Rojo Brillante, bueno, que és la meravella del quequi. Apareix una nova varietat, ho vull denominar Roig Brillant, que suposa un autèntic revulsiu per lo que és la fruticultura de la zona. Per què a Carlet diuen que ells són el bressol del quequi? Bueno, quan una fruta té l'èxit que ha tingut el Rojo Brillante, tots volen ser pioners en aquest tema. Així en Carlet aparegué la varietat Roig Brillant, que és el, com he dit, la verdadera varietat que ha causat el boom en el caqui. Aparegué en un arbre, que tinc així darrere de mi. Este és el primer que li traguérem unes proves i dir a l'edat que en aquell moment tenia. Aquest arbre està a punt de jubilar-se, ja n'té 60. Hi ha persones plenes de vida que poden testimoniar que això no és així. Eh? Si apareguen al Cúdia o estan al Cúdia és perquè se feren gemes o vares d'aquest arbre que tenim així darrere de nosaltres, així en Carlet. El que aquí és producció de l'Alcúdia. En Carlet, dona. Els camps són de Carlet, tots. El que aquí ve d'Alcúdia. Hi ha més quilos de caquis en Carlet que en Alcúdia. El que aquí, l'Alcúdia, és la campiona. Els caquis són tots de Carlet. I tots els caquis que anen a l'Alcúdia, els amos de camps són de Carlet. Sinó que... El caqui és de l'Alcúdia. Crec que sí, que era de Carlet, el caqui. En Carlet, normal. I més dolç i més bo. Tu li pegues un mos així, el de Carlet, i dius, ai, quin caqui més bo. Fins i tot teniu una deo, una denominació d'origen, Ribera del Xúquer. Efectivament. Que la seu està... De l'Alcúdia, on anava a estar. Ells tenen la seu i moltes tenim els caquis. No és cap de problema. Entre nosaltres, entre un caqui de l'Alcúdia i un caqui de Carlet, sí. Quin està millor?
Home, a lo mejor yo, si me preguntes a mí, te tengo que decir que es de l'Alcúdia. El caqui bo es de Carlet. No esperava menys. Carletins i alcudians defensen el seu producte. Ja que estem ací, què no ens donaríeu algun consell de com menjar caquis? El caqui se menja de totes maneres. El meu home maur. Verd. El pots fer mermelades. El pots menjar com si fos una poma. El pots ficar en un poquet de sucre. Ginebra, cassalla, i el fiques en un perol i a 6 o 7 dies ja està bo. El caqui està bo de totes les maneres. Sánchez Guarner fou un home not. Ell va escriure: els pobles valencians parlen els uns dels altres. I de pobles, Carlet i l'Alcúdia. Una dita diu així: en Carlet solen criar-se xiques balderes i és de tant encamallar-se per les moreres. Xiques flaques, xiques poca cosa. Doncs elles pujaven a collir fulles per al cuc de seda. Que avui en dia encara tenim la costum en els pobles de tindré els cuquells de seda, tots els anys, quan ve la primavera, es donen fulles i ells fan la seva vida. Buscar les fulles de les moreres per alimentar el cuc de seda. Mos feien el capollet. Se feia el capollet, així a la palometa. Es tenies una caixa de sabates i es anaven donant fulles de morera i anaven fent-se grossos. Després així a la mariposa. Els meus nens me porten a voltes també el cuc de seda. Una altra dita diu així: en Alcúdia, les roscanes són molt moneres. S'ajusten el lligacames de 20 maneres. Les xiques moneres ve de que són xiques gracioses, alegres, i aquesta dita vindrà de quan les xiques anaven els dies de Pasqua a menjar-se la mona. Eren molt moneres. Molta, siguen molt moneres. Mos agrada. En Pasqua la tradició és la mona. Per això les diuen moneres, no per altra cosa, perquè de moneres com que hi diu portar la mona i la llonganissa de Pasqua. La moneta, l'ou dur, el tros de llonganissa. I es trencaven els xics a les xiques o les xiques als xics l'ou en el front, l'ou bollit, clar. El que volien era agarrar-nos la moneta i menjar-se-la. Era una festa de Pasqua i anàvem tots per als sabins, cara a les muntanyes i cantant. Cançons com esta, per exemple. El dia de Pasqua un xiquet plorava perquè el catxerulo no se l'empinava. La tarara sí. La tarara no. La tarara, mare, que la balle jo. Ens coneguérem quan jo tenia 15 anys en l'institut. En una finestra la vaig veure i dic, esta per mi. En els patis ja se va arrimar, preguntant. Ell era molt modern, cridava l'atenció, portava el monyo plantat, anava amb la seva gabardina, els pantalons ahí superapegats. En el 80, eh? Primer vez, suposo que serien les tards, pujàvem dalt, en el reservat fent el que podíem i ja està. M'enganyà com un caragol, vull dir, aquesta roscana està poc valenta. Mec! 11 anys vaig estar res d'ella. De Casalls, 18. Madre mia. Casarem en la iglesia d'ací, de Sant Andreu. El retorn sí que era de Carlet. Convido a ser en la sala Rex de l'Alcúdia i mos regalaren un porc. I mos feren passejar-lo en una cordeta i tot, per allí, per el convit, amunt i avall. Faraón li diuen aquí porc. Tinguem una xiqueta de 15 anys i un xiquet de 11. Aida sol dir que és d'Alcúdia i de Carlet. I Joan a vegades diu de Carlet i d'Alcúdia. Se nota que és de Carlet perquè s'estima molt el seu poble. D'on sou? I en Xavi diu de Carlet. I jo dic, i d'Alcúdia? La nostra història de pel·lícula, més que de pel·lícula. Jo voldria la Ingrid Bergman esta i el Humphrey Bogart la meitat que mosatros. Vinga, va. El nostre amor és impossible. Tu eres el Roscana i jo sóc Lleganyós. Jo sóc de Carlet i tu eres de l'Alcúdia de Carlet. De l'Alcúdia. Paco, estàs bé? Això és sang? No, és un caqui que tinc per al viatge. Paco. Oreto, sempre ens quedarà benimodo. He quedat amb els dansaires dels dos pobles en un lloc neutral perquè canten junts la nova lletra del bolero de l'Alcúdia. Brollarà la germanor o acabarem tots com el ball de Torrent? Perdoneu, perdoneu. Ah, ja estic així. Perdoneu el retard, eh? Teniu preparada la lletra? Totalment preparada. I tant que sí, Bernat? Preparada. Suposa que serà elegant i digna d'un bolero. I a més de germanor.
és digne d'un bolero d'Alcúdia i de Carleta. I, a més, de molta germanor. Pues sense més, que comence el bolero del poble del costat. Que no hi ha res com cantar i ballar per animar l'esperit. Sentint el nostre bolero de germanor, hem arribat al final del programa. Avui hem conegut un poble feliç d'haver canviat el seu nom. Una terra que ha parit uns boleros que han conquerit el món. Hi ha una xiqueta que es va fer famosa gràcies a un pas doble, Amparito Roca. A partir d'ara, cada vegada que em menjo un caqui, no podré evitar recordar els girs i regirs que pegaven els dansaires. Que me mareja només recordar-ho. Boro, com has vist el resultat del partit? Bé, l'empat és un bon resultat. Ha sigut un derbi molt renyit, però el més important és que la grada hagi disfrutat. Creu que l'actuació de l'àrbitre Paco Morrió ha sigut la correcta? Bueno, jo crec que en el tema dels boleros s'ha quedat en fora de joc. Està clar que el bolero d'Alcúdia és molt millor, però el que passa en el camp queda ahí, en el camp. Boro, així, és cert que la temporada que ve fitxaràs per el Carlet? No, d'això no puc parlar, no en llevo. No hi ha més preguntes. Però és cert o no? Boro,